érem entre 15 i 20 joves, 20 joves, sí, i clar, no ens coneixíem de res entre ningú i vam estar parlant una mica de tot, de què fer, fent conyes, com ho podíem fer, si de veritat estàvem segurs de fer-ho. Ja vaig entrar també al Rapid Vila amb un altre noi que va fer les dues primeres edicions. En algunes m'hi vaig apuntar sola, però d'altres amb les amigues. A Can A Capella vaig anar així, no sabia si coneixeria algú o no, i sí que vaig conèixer gent. A teatre m'hi vaig apuntar amb la meva cosina, per tant sí, i a Joves Agents de Salut m'hi vaig apuntar però no coneixia ningú. I vaig arribar i de vista sí que ens coneixíem, però només dues o tres es coneixien entre elles. Vam ser un grup que ens coneixíem gaire i ens vam anar coneixent durant el taller. Els adolescents els recomanaria que s'apunteixin a una cosa que els interessés i que vagin a coses sense els amics, també, que no els sàpiga greu, perquè jo penso que vivia tants grups que ens farien un grup d'amics i si és un grup molt gran d'amics ja no poden, o sigui, ja com que ja van amb ells. La gent que vaig conèixer aquí ens agradava el que fèiem i ens ho passàvem sempre superbé. Llavors, doncs, no sé, hem estat tots molt bé, encara que no ens coneguéssim. El jove estiu fas activitats, aprens els cursos, sobretot, i trobes gent que està interessada en el mateix que tu. Per tant, el perfil és bastant similar al teu i, clar, el conèixer més gent doncs t'obre moltes portes, noves activitats. Jo m'apuntaria, si pogués, no sol tampoc, però podria no, o sigui, dos o tres, i amb coses que ens interessis. Primer que s'apuntin a l'estiu, que ho coneixin una mica bé, que parlem amb tu, amb el Ruben, no? Que vinguin aquí i parlin una mica, que com es pot fer, i si de veritat tenen ganes de fer coses, sí, que comencin a morar una mica. Si no, després que tant queixar-se que no fa res, de vegades un mateix té que fer el primer pas.